Bona tarda, Concepció. Josep. Hem fet un dinar i ara estem a sobretaula. Sí. I a la sobretaula es parla una mica de tot. Parlem del mosaic que farem el 25 de juny a la plaça de l'Ajuntament i que pot ser la bomba. Espectacular. Com sempre, ja saps, l'Assemblea busquem activitats amb un cert aire creatiu i també busquem la participació de la màxima gent del poble. Aleshores, en aquest cas, a Vilassar de Mar farem un mosaic amb la paraula república, que, com sabeu, la paraula república té 9 lletres, per tant, 3 lletres pels pagesos, 3 lletres pels mestres d'aixa i 3 lletres per als pescadors. Em sona Rierada, això. Rierada, exactament. Penseu que cada lletra fa 1,50 m, per tant, fer un mosaic amb la paraula república necessitem que hi hagi moltíssima participació, que la gent porti materials reciclats i farem aquest mosaic gegant amb la participació de la gent de tot el poble, com vam fer el mural a la plaça del Círcul, amb la participació de grans i petits. Un cop acabem el mosaic, aleshores es puntuarà per la rierada en base a la participació que hi hagi hagut de la gent del poble. I un cop estigui acabat el mosaic, el que també busquem és una imatge aèria d'aquest mosaic amb els 3 colors de la rierada. Això serà més difícil, eh? Per què? La imatge aèria? No, et busquem a tu, no? Des de on? Des del teulat, des del terrat. Quin vertigen. Bueno, doncs haurem de llogar un dron, no? Però no, l'important és la imatge aèria un cop s'hagi acabat el mosaic i per tant doncs demanem i insisteixo en la participació, la col·laboració de la gent del poble que ens porti material reciclat. Ho has dit bé, més aviat participació en quant a que algú que de l'envoltant de l'Ajuntament ens deixi prendre aquesta imatge des de dalt, no? Sí. A mi se m'acut alguna persona, li haurem de demanar personalment. Et refereixes amb el senyor? No em refereixo a ningú. No es poden dir noms. En aquest aspecte no es poden dir noms, que diu que en acabat el senyor català pren nota de tot. Bueno, doncs algú amb bona ànima i... Ànim ben dispost. Ànim, com has dit? Ben dispost. Ben dispost ens deixarà fer aquesta imatge aèria. I no ho direm a ningú, no sigui compte que el senyor català, per cert, senyor català, em dic Josep Laiola i estic a la seva disposició. Vull formar part de la gent que farem el referèndum i ho dic clarament, vull ser un dels que estigui a les taules per fer el referèndum. M'implico totalment. Voluntari? Voluntari total, només faltaria. Aquestes coses obligades no queden bé. Vam estar 40 anys obligats, Conci. Exacte, sí. Ara hem de gaudir de la nostra llibertat i expressar-nos com vulguem i com creiem que es fa. Per cert, escolta'm, aquí jo noto alguna cosa. Si vols participar com a voluntari el dia 1 d'octubre, el primer que hem de fer és... Té alguna cosa a veure amb això que tenim al darrere? Sí? Doncs vinga, anem a veure-ho. Conce, què és això? Què és això? Què és aquesta meravella? Què tenim? No t'ho faries de voluntari? Doncs fixa't què tenim i el que ens ha fet el Josep. Josep de Cá. Que ens ha fet un sí gegant i la urna perquè puguem anar entrenant. Això és simplement per fer pràctiques? Això només és per fer pràctiques. El dia 25, al mateix temps que es farà el mosaic, la gent podrà anar entrenant per votar el referèndum, perquè ja tan sols quedaran 3 mesos. I a la plaça de l'Ajuntament es muntarà un circuit, com el cartell molt bé n'indica, és un circuit, per un cantó hi haurà les forces que volen impedir que votem, per tant hi haurà personatges com un personatge del Tribunal Constitucional, hi haurà la caverna mediàtica, hi haurà personatge disfressat de clavegueres de l'Estat, hi haurà un altre personatge com el Fernández Díaz, etc., que voldran que la gent no pugui fer el circuit complet fins a arribar a la urna i depositar el seu vot. Tu saps que han tancat la Model, oi?
Sí. I què pretens, que te l'obrin per tu? Jo no sé si a partir del dia 25 on estarem, però bueno, tu pensa que per un cantó tindrem les forces que volen impedir que democràticament exercim el nostre dret a l'autodeterminació, però per l'altre cantó tindrem tots els personatges que d'alguna manera defensen la democràcia. I durant tot aquest circuit, fins a arribar al que és l'enterimat, on trobarem la urna i el sí, doncs serà una sèrie de proves que la gent haurà d'anar superant. S'hauran d'esforçar molt per poder simplement imitar aquesta punyetera caverna que ja no sé com qualificar-la. Caverna no, és igual, no ve d'aquí. Fem un parèntesis i parlem amb en Josep Degà, que és el constructor d'aquesta petita meravella. És una petita meravella, això, oi? Josep, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Com se'n va acudir fer això? No se'm va acudir, se li va convidar a ella, em van trucar I i... et vas deixar convèncer? Sí, ràpidament, o sigui, no em va costar com convencessin. Ho vas fer a gust? Molt de gust. Amb molt de gust. I amb molta il·lusió. En Josep Degà ens trobarem també properament. Ja ens hem vist alguna vegada als 11 de cada mes, tot i que anem tanta gent que a vegades no hem coincidit. Però ens trobarem a Corbera, oi? I tant que sí, a Corbera. I possiblement a més llocs, perquè ens queden 2 telediaris De què? Per ser independents? per ser independents. Esperem que sí. Vull dir, llavors ja estem una colla confabulats per celebrar l'1 d'octubre. Celebrarem l'1 d'octubre. Celebrem l'1 I d'octubre. farem sopars i dinars del cada 1 de cada mes. O sigui, passareu de l'11 de cada mes a l'1 de cada mes. Ah, exacte, però amb progressió, no no retrocedint, sinó avançant. Serà diferent, sí. Josep, jo et felicito molt sincerament, perquè n'hem vist algun, però tan guapos no, eh? Gràcies. S'està fet amb molt de carinyo. Conce, com el vas trobar, aquesta joia? Sembla que li preguntis una altra cosa. És complicat, És complicat. A través de... Bueno, ja saps que aquest món és molt petit. Aleshores, sempre que necessites o que et facin un cartell, que et facin una pancarta, que et facin un sí gegant, doncs sempre trobes algú disposat. Però tan gegant, perquè el meu sí t'asseguro que és amb un cor obert i amb tot el cor. Però tot i això no s'assembla... Bueno. Mira que estem al mes de juny, doncs d'aquí fins a l'octubre anirem traient a passejar pel poble de Vilassar de Mar. Ens queden 3 mesos tot just. 3 mesos. I en dies de cada dia no el podem passejar perquè tots tenim obligacions, sobretot els jubilats, els que treballeu no, però els jubilats tenim moltes obligacions, però sí, l'hem de passejar, no? Sí, d'aquí a l'octubre estarà amortitzat. Estem a la disposició de qui sigui. Sí. Sí, qui vulgui. Clar que sí. Bueno, doncs no tindràs peticions ni res, que no ens faci res. Sí. Bé, Sí. hem compartit taula amb una colla d'amics, Hem fet un bon dinar. hem fet un bon dinar, hem fet una bona tertúlia i ara no és que ens acomiadem perquè sempre estarem junts o sempre anirem a la mateixa, però va ser hora de plegar ja. No sé qui ha dit de fregar plats. Anem a fregar plats? No. Ja està tot arreglat. Molt bé. Vinga, Gràcies. moltes mercès per tot. Adéu. Josep, ens veiem.